Bones, el que teniu aquí darrere és l'exposició de parelles artístiques, que la 19a edició, l'heu pogut veure aquestes setmanes aquí a l'hospital. Aquest projecte neix a Vic fa uns 19 anys i la idea és sumar esforços i crear un procés creatiu entre dues persones, una vinculada a un servei de salut mental i l'altra un artista de la zona, que uneixen forces i fan un procés creatiu conjunt per fer l'obra que després queda resultant. Nosaltres, com a Fundació Premata Terres de l'Ebre, hem participat en 2 edicions. Aquesta ja estem preparant la tercera i que tindrà lloc, que es podrà veure l'any que ve. Parelles Artístiques realitza una exposició conjunta de totes les obres de tota Catalunya. Aquest any han sigut unes 86 obres i després cada entitat decideix què fa amb les seves obres. Nosaltres aquí, Fundació Premata Terres de l'Ebre, hem decidit fer 3 exposicions, una a Tortosa, una a Amposta i ara aquí a l'Hospital de Móra, que en paral·lel als quadres es realitza un catàleg i també podeu trobar les obres per internet perquè estan totes a la venda. Bé, des d'aquí m'agradaria agrair als artistes que han participat, a totes les persones vinculades als serveis de salut mental que han participat en aquesta edició i també a les entitats que han fet possible poder exposar. Moltes gràcies.